Abans de començar m'agradaria saber quants de vosaltres esteu treballant o us dediqueu ja a temes de UX? O teniu experiència? Val, perquè tinc tota una part, bueno, en principi quan amb el Pau vam parlar de què aniria la meva part era de UX, però sospitava que molts de vosaltres ja hi estaríeu, per tant, segurament el que faré és passar de manera més o menys àgil la primera part, vale? Pels que no hi esteu treballant per introduir, hola. I després em pararé una mica més a les últimes diapos, que són les que se centren més en temes de participació i que ens poden interessar molt més. Per tant, la primera part, molts de vosaltres us la sabreu de memòria, podeu aprofitar per veure missatges i tal, i després ja entrem en la part més específica de participació. Què és experiència d'usuari? Què és disseny d'experiència d'usuari? Quan parlem de disseny d'experiència d'usuari, parlem de que si fins fa uns anys els dissenyadors amb entorns d'aplicacions web, amb entorns digital en general, havíem de garantir que les aplicacions o les webs fossin usables, va arribar un moment en el qual ja més o menys les pautes d'usabilitat les teníem clares, sabíem com aconseguir que una web fos més o menys usable, la podíem avaluar bé, etc. Teníem una sèrie de tècniques i de metodologia que ens funcionava i llavors va sorgir una nova necessitat que és, però a més de ser usable i que es pugui utilitzar fàcilment i àgilment i que els usuaris puguin arribar a la informació que necessiten d'una manera fàcil, què més? Què passa? Perquè tu no utilitzes les coses només perquè són fàcils d'utilitzar, també les utilitzes perquè t'agrada utilitzar-les. Llavors va aparèixer l'element plaer, l'element de m'enganxo amb això perquè això m'agrada utilitzar-ho. I dues coses aparentment iguals, segurament molts de vosaltres opteu per una o per l'altra segons les vostres preferències personals. I després hi ha la utilitat estratègica del producte, és a dir, més enllà que els usuaris disfrutin utilitzant-ho o no, darrere hi ha tota una intenció, és a dir, quan nosaltres generem qualsevol producte, diguem-ne entre cometes, interactiu, a darrere hi ha o algú que vol dir alguna cosa o algú que vol possibilitar alguna cosa, etc. I per tant no és només satisfer l'usuari, sinó també respondre a aquestes necessitats prèvies, quina és la intenció de fer això, de fer aquesta feina. Llavors, hi ha una frase típica, que molts de vosaltres la sabreu de memòria, que és d'Engelbart, que diu que si només ens orientéssim per la facilitat d'ús, tots aniríem amb tricicle i no amb bicicleta. Quants de vosaltres aneu amb bicicleta? I aneu perquè no hi ha més remei o perquè realment us agrada anar-hi? Perquè hi disfruteu, no?, generalment, i a més hi ha gent que està enganxadíssima a la bicicleta. Doncs aquí està el tema. I en canvi és molt més difícil anar amb bicicleta que anar amb un tricicle, que sí. No sé si us recordeu de quan vam començar, però era molt complicat. Doncs per respondre a tot això, en què treballem? Doncs resulta que a l'àmbit d'experiència d'usuari és molt ampli i intervé gent de molts àmbits diferents. Intervé gent de l'àmbit que ens parlava ara el Dani, d'arquitectura de la informació, per estructurar els continguts, per fer que responguin justament a aquestes intencions o aquestes relacions que ens interessen, com ja explicava, intervé gent de disseny visual, de disseny d'interacció, de factors humans, d'accessibilitat, d'un munt de coses. Per tant, és un àmbit amb el qual es creuen gent de moltes experiències diferents i que intervenen totes aquestes persones. I com intervenen? Intervenen un després de l'altre posats en cua? No, intervenen amb equip, parlant tots al mateix temps, repensant les coses, fent-les evolucionar. Per tant, és una cuina amb la qual hi ha molts cuiners alhora i surten plats que són fruit d'aquesta interacció entre tots. Llavors, què és el que hem d'aconseguir o què pretenem aconseguir quan treballem en un projecte d'experiència d'usuari? Hi ha un autor que és clàssic en aquest àmbit i que ell deia, o diu, encara està viu, diu que un producte d'experiència d'usuari ha de ser usable, és a dir, ha de ser fàcil d'utilitzar, és aquell primera premissa en què treballàvem al principi, ha de ser útil, ha de ser desitjable, és a dir, hi ha el factor plaer, ha de ser valuós perquè respongui a aquesta intenció, ha de ser trobable, que això està en relació amb l'arquitectura, també, que sigui localitzable i que la gent el conegui, i aquí hi ha un factor molt important quan parlem de disseny participatiu, després ho veurem, ha de ser accessible, és a dir, que tothom hi pugui accedir, que no hi hagi límits, que no hi hagi barreres, i ha de ser creïble. És a dir, què vol dir que sigui creïble? Que hi podem confiar, Si nosaltres entrem a un espai web, per exemple, a una plataforma, i no ens genera confiança, d'alguna manera ens fa pensar que hi ha una intenció diferent de la que nosaltres veiem, o d'alguna manera pensem que les dades que nosaltres estem enviant poden patir algun procés que nosaltres no tenim controlat, tot això farà que la nostra confiança en aquest espai decreixi. Per tant, són condicions imprescindibles perquè realment un projecte funcioni bé. I quins són els condicionants d'un projecte d'aquest tipus? Doncs són els usuaris, que són els que els utilitzaran, el contingut, que és el que hi posarem, i també el context. Jo afegiria un quart, que és qui el produeix, és a dir, altra vegada aquesta intenció que comentàvem al principi. Estic anant a 100 per hora, però ja he dit que aniria ràpida. En molts dels projectes d'experiència d'usuari, on gairebé tots actualment treballem amb una metodologia que és disseny centrat en l'usuari, que el Dani ja ha apuntat abans i que bàsicament es basa en posar l'usuari, a vegades es diu al centre, a vegades es diu que intervingui, depèn de les posicions de cadascú. La qüestió és que l'usuari forma part d'aquest gran equip que veiem abans sota el paraigües del disseny d'experiència, és a dir, està integrat allà, i forma part del conjunt de persones que defineixen el projecte al final. Forma part potser d'una manera diferent, que potser no es definim directament, però sí que ens explica quines necessitats té, quines són les seves particularitats, ens explica com és, i després ens serveix també per provar si allò que nosaltres hem decidit funciona realment. És a dir, és qui avalua i qui ens retorna feedback i ens fa saber si el que nosaltres hem pensat realment es correspon amb la realitat, amb les necessitats reals que existeixen, o hem de reajustar coses perquè allò no acaba de funcionar. Un procés de disseny centrat en l'usuari bàsicament comença sempre amb tota una part d'investigació, de recerca, d'especificació de requisits, després produïm les solucions i les avaluem sempre. I veieu que sempre han posat aquest dibuix en forma circular perquè sempre aquesta avaluació produeix una nova iteració. Tornem a pensar-hi, tornem a veure, tornem a ajustar-ho, a afinar-ho, etc. Segurament fa uns anys vèiem molts productes web i entorns digitals que eren projectes que tenien un temps de producció limitat, és a dir, anaven... El començàvem al gener i abans de l'agost ja el teníem tancat i pum, publicat. I ja està. I això era tot. Es publicava i adéu. Ara aquests projectes cada vegada són menys perquè en realitat tots els projectes es van evolucionant contínuament. I segurament haureu vist que si utilitzeu sovint una web, aquesta va evolucionant contínuament, sempre està viva. Sempre hi ha darrere gent que hi està treballant contínuament. Mai es tanca. Per què? Perquè sempre es reben dades, sempre es rep informació, sempre hi ha nous condicionants perquè el context canvia, etc. I tot això hem d'anar adaptant contínuament, hem d'anar treballant. Llavors, em centraré més en aquesta fase de recerca inicial, que jo crec que és important per tot el que és la definició de qualsevol projecte, però també d'un projecte d'una plataforma de democràcia participativa. I volia començar amb aquesta frase que m'agrada molt posar sempre al principi, que és d'Erika Hall, que els que estigueu a l'entorn de UX ja segurament coneixeu, però diu, quan fas assumpcions, imagines coses sobre els teus usuaris, corres el risc d'estar equivocat. Llavors, quan inclous aquestes coses que tu has pensat, aquests prejudicis, amb el disseny del teu producte, alienes a la gent, és a dir, fas que la gent no hi entri. Llavors, per tant, quan tu interpretes o quan tu intentes imaginar els que els teus usuaris volen, a vegades l'encertes i a vegades no l'encertes. Si no l'encertes, no tindràs, és a dir, no estaràs generant allò que realment ells necessiten. Per tant, no els tocaràs mai, mai connectaràs amb ells. Com ho sabem els que els usuaris volen o el que necessiten o on es troben? En primer lloc, hem d'investigar el context, és a dir, els usuaris com utilitzen el nostre producte o com poden utilitzar-ho. Tots imaginem, quan ens imaginem que estem utilitzant una web, com us imagineu? Us imagineu allà clic, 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 amb un ordinador picant? Sí? Però després resulta que agafeu el metro i també mireu web, no? Des del mòbil? Sí? I a vegades esteu davant de la tele i esteu veient un programa o una sèrie i al mateix temps esteu navegant. Per tant, els contextos d'ús poden ser múltiples. De la interpretació que nosaltres podem fer al que sigui el context real pot ser molt diferent. I a més nosaltres coneixem els nostres, però què passa, per exemple, amb els avis? Posem per cas. Tots tenim la idea, quan parlem d'usuaris, tots tenim la idea de gent de 30s, 35s, sans, guapos i actius. Però nosaltres els usuaris són així. Què passa amb la resta d'usuaris? En quin context es mouen? Cada quan poden accedir? I poden accedir realment o tenen problemes per accedir a la tecnologia? Què passa amb tots ells? Els deixem entrar o els hi tanquem la porta? Perquè no estan dintre aquest retrat de gent ben pentinada i ben posada. Això ho hem de tenir en compte. Després, quin és el model mental? En quina experiència treballem? Què és el que ja sabem abans de ser usuaris? I, per tant, què és el que podem invertir després per poder accedir a un lloc i entendre'l bé? Quins codis treballem tots? Després hi hauria el tema dels hàbits. Hi ha una qüestió que és que canviar costums és molt complicat, és impossible. Canviar hàbits és diferent. Els hàbits són els petits components de les costums. Llavors, si per exemple posem per cas que ara s'acosta l'1 de gener i llavors sempre hi ha aquells propòsits d'any nou que diuen m'apuntaré a un gimnàs, faré règim i a més deixaré de beure alcohol. Fantàstic, això seria tot un canvi d'hàbits, però quants de nosaltres ho farien? Has de ser gairebé un heroi per fer-ho. En canvi, si tu dius, però a partir de demà és que el del gimnàs és impossible, perquè escolta, ja ho he provat 1000 vegades, m'hi apunto i no serveix per res. Però a partir de demà, en comptes d'anar a treballar amb el metro, sortiré mitja hora abans i aniré caminant. Ok, és un canvi d'hàbit. A tots vosaltres potser ja us ha passat. És un canvi d'hàbit. És molt més probable que acabis fent això que no pas apuntar-te al gimnàs i fer règim i no sé què. Per tant, si coneixem els hàbits dels nostres usuaris, serà més fàcil també entrar amb ells. Serà més fàcil que ells empatitzin també amb el nostre producte i que s'acostin amb ell. No es tracta sempre d'anar a buscar-los, sinó també que ells s'aproximin. I després hi ha un tema fonamental, que és el tema de les relacions, és a dir, encara que com a usuaris estiguem aïllats utilitzant la web o el mòbil o el que sigui, en realitat som animals socials, aquí estem tots junts. Després quan acabem segurament xerrarem entre tots, no ens anirem cadascú per separat a casa i aïllats. Quan estem a qualsevol lloc sempre estem en relacions uns amb els altres, ens escrivim whatsapps, etc. I sobretot ara sabeu que qualsevol persona que opini a les xarxes doncs tindrà respostes, likes, l'enviaran insults, qualsevol cosa. Sigui com sigui, sigui la resposta positiva o negativa, la qüestió és que estem en un entorn de relacions socials. I això s'ha de tenir en compte quan dissenyem qualsevol cosa. Especialment si són usuaris que estan per sota dels 30, és a dir, i sobretot els adolescents. Els adolescents es mouen per relacions socials. I als adolescents els dius que utilitzin Facebook i et diuen que no, que Facebook és una eina de veïns, perquè tots els seus amics no estan a Facebook, estan utilitzant altres eines, Snapchat i tal. Per tant, per ells Facebook és l'eina que utilitza la seva iaia, però no la que utilitzen els seus amics, no els interessa. Llavors, si tu t'inventes una eina fantàstica pels adolescents i la col·loques a Facebook, et quedaràs sol. Has de veure on estan ells i com es mouen. I així en cada sector també dels usuaris. Per tant, realment és molt important conèixer tot aquest entorn. Per això passaré superràpida perquè és un tema molt més de tècniques, que segurament molts coneixeu. Quines tècniques utilitzem per conèixer tot això? Utilitzem enquestes. Les enquestes ens permeten tenir dades molt àmplies de moltes persones, però són dades quantitatives, és a dir, ens diuen què però no ens diuen per què ocorren les coses. Després tenim entrevistes, que aquestes sí que ens són útils per conèixer a fons les casuístiques de cada persona, les diferents necessitats particulars, però realment tenim una mostra molt més limitada, no podem fer 1.500 entrevistes, sí que les hem de triar molt millor i anar molt més a fons. Hi hauria els focus group, que són com entrevistes col·lectives, que ens permeten veure l'opinió d'un grup de persones potser en un parell d'hores, i potser ja tenim l'opinió de 10 persones, amb el perill que comporten els focus group, que és que, ho sabem tots els que hem participat, que és que si hi ha un líder que sesga l'opinió dels altres, aquell focus group no serveix de gran cosa. Per tant, s'ha de moderar molt bé, s'ha de controlar molt bé. I després tenim un tema molt divertit i molt interessant, però que implica també moltes hores, que és observació, anar-se'n als llocs i observar què fa la gent. Si algú de vosaltres té fills petits i s'ha hagut de canviar recentment de col·le perquè s'han apuntat a primària o el que sigui, segurament molts de vosaltres haureu anat abans d'apuntar-los a veure els col·les, a veure com eren els pares dels altres col·les, quin ambient hi havia, mirant-ho des de fora. Per tant, informalment ja heu fet una observació. Doncs es tractaria d'algú així, anar a un lloc, observar què passa, com es comporta la gent, prendre notes, documentar-ho bé, etc. Conèixer aquell entorn, que és diferent del nostre. Amb això fem les persones. M'hauria agradat portar alguna fitxa de persona que no fos un noi somrient i tal, que sempre està, però hi ha gent de tota mena que per descomptat, i els escenaris, que els escenaris ens diuen què és el que fa aquesta persona quan utilitza el producte. Això passa una mica per alt, els journey maps també, que ens ho donen de manera més gràfica. Vaig una mica. Llavors, quan entrem en temes de UX i democràcia participativa, jo diria que la primera clau és justament el que he comentat abans, que és què decidim? Decidim obrir portes o decidim tancar portes? Si decidim obrir portes, aquí les obrim. I jo crec que és molt important ser conscients d'aquesta decisió, en dos sentits. Una, amb el sentit de qui volem que participi a la plataforma. Volem que participi tothom? Doncs hem d'aconseguir que participi tothom. I en segon lloc, aquesta decisió també comporta el fet que no és fàcil. És a dir, que participi tothom és molt fàcil dir-ho, però és difícil aconseguir. És difícil aconseguir perquè tot el que és disseny inclusiu és molt complex. Implica investigar molt bé els usuaris, conèixer molt sobre ells, tenir molt en compte que hi ha limitacions realment serioses i que aquestes limitacions són de diferents tipus. Poden ser limitacions d'accessibilitat, limitacions físiques, de persones que no poden llegir bé alguna cosa, de persones que no poden utilitzar el ratolí, per exemple, o que no poden utilitzar una pantalla tàctil perquè no tenen la motricitat fina. Poden ser persones que no poden sentir un vídeo si pengem un vídeo i no està subtitulat. Però després hi ha una altra manera de tancar portes també, que és donar coses que només es poden veure en segons quins dispositius amb els quals potser una part de la població no hi té accés. Tothom té accés a internet, tothom té accés als mòbils? Ens ho hem de preguntar. No ho sabem. Si no ho sabem, tindrem participació per part de tota la gent que sí té accés. Però fixeu-vos que serà, per tant, la presa de decisions basada en aquesta participació serà molt sesgada. Continua havent-hi tot un grup de gent que no es pronuncia. Llavors, us volia ensenyar, a part d'aquesta qüestió, us volia ensenyar un parell de documents que es poden trobar amb una plataforma que potser us interessi, que aquí es veu petitíssima. Oi que hi ha internet aquí? Aquesta plataforma, Democracy Design, és una plataforma que intenta treballar justament en la mateixa línia que està treballant Decidim, que és com propiciar una democràcia participativa, però intenta treballar-ho des del punt de vista del disseny. És a dir, des d'una perspectiva de disseny, pensar com es pot propiciar aquesta democràcia participativa. Una perspectiva de disseny implica que hi ha, realment, no és un grup de gent que es posa a pensar coses a lo loco, sinó que hi ha tota una investigació prèvia, que hi ha tot un procés d'ideació, que hi ha tota una participació per generar tot això, etc. Llavors, us la deixo com a referència per si us interessa. Bàsicament, la part més interessant és la de recursos, que aquí trobareu PDFs i informes d'anys passats i alguns de recents. I entre els recursos que hi ha, el més recent que és publicat ara el 2017, conté un parell de coses que us les he portat perquè jo penso que són molt interessants, que és pensar en quin és l'escenari de participació que s'apunta amb un futur més o menys proper i que és diferent de l'escenari segurament amb el que podem estar treballant des de fa uns anys. Diguéssim que l'escenari futur bàsicament està molt definit pel que molts de nosaltres ja hem llegit un munt de vegades, que és tot el tema de la fluïdesa, d'aquest escenari líquid del que tant s'ha parlat. Llavors, és un escenari que s'apunta molt més complex, amb el qual hi haurà interaccions molt diferents, es trenquen totes les estructures que fins ara han funcionat, que estaven com en blocs molt definits. S'apunten molts petits blocs diferents que interactuen, que generen complexitat, i s'apunta també a l'aposta o l'intent d'anar cap a una democràcia que realment sigui participativa, en el sentit que no sigui l'imperi de la majoria, sinó que s'escoltin o s'intentin escoltar totes les veus. I això que genera? És molt més complicat de gestionar que no pas un lloc amb el qual hi ha uns blocs molt definits. Llavors, us el deixo per si us el voleu llegir, no sé si tindreu el... no sé si passareu a les presentacions, si no ja us ho passaré. Bàsicament, les claus estan en què es pensa a llarg termini, no es pensa a curt termini, no se soluciona a curt termini, s'intenta solucionar coses a llarg termini, veure les seves implicacions. És, diguéssim, un sistema multisectorial, és a dir, moltes interrelacions, moltes confluències. Després, el que dèiem abans, molt més complicat, molt més complex, molts més nivells, a l'acceleració del canvi, és a dir, poca estabilitat. Sabem que l'entorn amb el qual ens trobem ara és un entorn de canvi continu, amb acceleració continua també. Per tant, tot allò que dèiem, això durarà tants anys, és difícil perquè les coses s'acceleren, els canvis a tots nivells, social, econòmic, ideològic, etc. I després hi hauria el tema del debat de visions, això que dèiem, no de blocs concrets i definits, sinó microvisions que han d'interrelacionar-se i que han d'interactuar. I després hi hauria el proactive approach, que seria aquesta intenció de no simplement pronunciar-te, no simplement votar o participar, sinó també fer alguna acció, ser proactiu, participar d'alguna manera activa amb la millora del teu entorn o de les coses que estan ocorrent. I després hi hauria aquesta altra taula, que també us he portat perquè he pensat que podia ser interessant com a eina de debat per vosaltres, que podia ser que estan definint aquí quin tipus de democràcia es relaciona amb la participació. Per una part hi hauria la democràcia d'elit, que és la que parteix de la suposició que el context és tan complex que només pot ser governat per èlits, que ho entenguin tot d'alguna manera. Per tant, reuneix tot el poder, totes les decisions amb una èlit que és la que és capaç, perquè té els coneixements, de governar. Després hi hauria la democràcia deliberativa, que seria aquesta amb la qual la decisió es posa en mans de tothom i s'estableixen debats, etc. Però això comporta complexitats, com perquè realment les vies de debat, els camins pels quals es debat, han d'estar oberts, han de ser efectius, no han de ser només de fireta, sinó que han de funcionar bé. I després hi hauria la democràcia agonística, que diu que no tothom està preparat per participar en una democràcia deliberativa, que seria aquest model intermig, i que, per tant, es faci el que es faci, en certa manera sempre hi haurà grups que s'expressaran d'altres maneres. S'expressaran cremant coses, sortint tal, prenent unes posicions molt més extremes. Aquestes serien les tres grans posicions sobre les que es treballa ara, com a mínim des del punt de vista del disseny, amb les percepcions de la democràcia. I fins aquí, us passaré tot això. Gràcies.